Raquel, per què vas començar a entrenar? Em vaig apuntar perquè volia millorar la meva figura física i em volia sentir millor amb mi mateixa. Perquè l'esport no tan sols et millora físicament, sinó que a més, emocionalment et sents molt millor, molt més actiu i molt més viu. Quina és la teva activitat preferida? La meva activitat preferida en el gimnàs són les classes dirigides, perquè tot i que l'entreno individual està molt bé, hi ha dies que anímicament no tens tanta energia ni tanta força per entrenar i el fet doncs, que hi hagi un monitor que t'animi i et faci de coach és molt important. Per tant, les classes dirigides al gimnàs estan molt bé totes. Com et sents al fitness? L'ambient del Fitness Factory i la comunitat és boníssim perquè ens passa a tots que quan comencem a entrenar anem amb una mica d'inseguretat o una mica de pudor i des del primer moment et sents molt tranquil, molt còmode, l'ambient és molt familiar, molt tranquil i realment s'entrena molt bé. Descriu el gimnàs en una sola paraula. Si us hagués de descriure el gimnàs en una sola paraula, us diria que us sentireu com a casa. És un gimnàs molt familiar.